Tranquileta, filleta, no et picarà el pollastre, que la terreta del llallor no la vendrà un foraster, no la vendrà un foraster, no la vendrà un foraster. Tranquileta, filleta, no et picarà el pollastre. La monjòvena és un dolç típic de Xàtiva, encara que he sentit dir que hi ha varietats a altres indrets del País Valencià. Sembla ser que té origen musulmà. Amb este tutorial aprendreu a cuinar la millor que jo he provat, i no és perquè siga la de la meva sogra. Mireu com es fa. A veure, si tenim els ingredients de la monjòvena. La farina, aigua, ous, sagí el poden trobar en qualsevol supermercat. Val? Els castellans li diuen manteca de cerdo. Val? Sal, un pessiguet en posarem, i així tenim ja feta una mescla que és sucre i canella. D'acord? L'hem preparat ja per després tirar-la, espolvorejar per damunt la monjàvena. I així tenim a la mestra monjàvenera. Bueno, així estem preparats ja per a fer una monjàvena. Molt bé. Li diuen en la mestra monjàvenera Júlia, fa les millors monjàvenes de Xàtiva, però amb molta diferència. Vale, anem a començar en la preparació. Anem a fer una monjàvena de 6 ous, no és això? Sí. I les mesures són més o menys les que anireu veient. En un gotet d'estos de cafè i l'omplint de sagí, l'ompliràs fins a dalt o...? Sí, està dalt. I apretat, no? Sí, perquè no queden buits. Vull que siga el gotet. Molt bé. Hi ha gent que en comptes de posar-li sagí li posa oli d'oliva, eh? Oli, sí. A mi m'agrada més en sagí. Home, evidentment, jo que les he provat les dues garantisc que és més sana la d'oli d'oliva, evidentment, però està més bona la de sagí, això, les coses com són. Doncs així estarà. Va. Ara tenim la dosi de sagí. I ara agarrarem el perolet. Seu sagí. Posem un gotet de sagí. A caramull, ple a caramull, veritat? Igual que de sagí. Sí. 2 gotes d'aigua. És a dir, el doble d'aigua que de sagí. 2 gotes d'aigua. I ara un pessiguet de sal. Molt res, un pessiguet, val? Una miquiua només. Molt bé. Ara ho posem al foc. Ho deixarem que alci el bull. Quan bullga li tirarem la farina, que ara la posarem en un got. Ara la prepararem també. Abans de que bullga l'aigua, veritat, tindré la farina a punt. Ja està ballat. Està sec. Vale, és un got de farina, caramull també, no és això? Sí, està dalt. Bueno, res està dalt, molt bé. Ja està. Molt bé, un got més gran que el que hem gastat a màscara de cafè. Este és un got d'aigua normal i corrent, no és això? Normalment, la monjàvena se fa
posant-li una part de manteca de cerdo i 2 d'àvia. I conforme vulguin de quantitat. I després la farina que admitís. Però jo m'ho he arreglat així i quan vull fer esta monjavena, esta quantitat, doncs gaste més això. o menys. Però vols dir, que a lo millor podria ser que hagueres de deixar-li una miqueta menys de farina o una miqueta més, o la posaràs? Jo crec que estarà... Podria passar que si tu veus que està massa espès o massa caldós, que li tires més o menys, no? Si era massa espès, li llevaria. Efectivament. Normalment, si la faig així, sempre m'eix així. Val. No cal remoure el sagí i l'aigua, perquè el sagí està sense derretir, s'ha d'anar derretint-se, s'ha de manejar un poquet. A la veient que el sagí s'ha derretit totalment, l'aigua està bullint i tiren la farina. I anem remenejant al mateix temps amb la cullera. Apaga el foc. El foc ja l'ha apagat. El foc està apagat. El foc està apagat. Apagat en aquest moment. Hi ha que aconseguir que desfassa tota la farina, no és això, que desaparega tota la farina. Sí. Hi ha que anar amassant amb la cullera. Si queden grumets i si es desfàs, millor, si no, després queden ahí. Quan ja veges que s'ha quedat una bola, la pasta ja de la calentor. Ara la llevem del foc i la deixem. I el deixem reposar, no és això? Reposar no, la deixem que es geli un poc. Per poder-la passar. Que una vegada no creme, ja podem anar a tirar els ous. Perquè ara si posa l'ou se quallaria i jo tampoc podria perquè em cremaria. Vale. Però s'ha de deixar que es geli una miqueta. Un quart d'hora, per exemple, o 20 minuts seria un temps adequat, no? Més o menys, sí. D'ací 15 minuts ens tornem a veure. Tranquileta, filleta, no et picarà el pollafret, que la terreta del iaio no la vendré a un foraster, no la vendré a un foraster, no la vendré a un foraster. Tranquileta, filleta, no et picarà el pollafret. Fa 15 minuts que està feta la massa, estem esperant que s'enfrede, i li falta baixar una miqueta més la temperatura encara, no és això? Sí. Ha d'estar tibieta, però que ja no creme i que no qualla el rovell de l'ou. Posem el paper de parafina en la llauna. Això és paper de parafina, veritat? Sí. Que també podeu trobar en qualsevol supermercat. L'ajustem. Una qüestió, el tamany de la llauna és important o...? El tamany de la llanda és important perquè si hi hagués una llanda més xicoteta aquesta en la medida que han fet, entonces seria la coca, la pasta seria, quedaria la capa de pasta seria massa grossa, veritat? La fineta com té que quedar... I al revés, i si l'agarrem massa gran quedarà massa fina la capa. També, tampoc... Per tant, hi ha que ajustar el tamany a la quantitat. Mireu, perquè feu una idea, nosaltres vam fer una monjavena de 6 ous, amb les quantitats que heu vist, i més o menys això és el tamany de llauna. De totes formes és qüestió que aneu provant. Jo penso que té 36 centímetres de llargueta. No és allargar, és quasi quadrar, esta, És quasi quadrar. Ara els ous els tirarem d'un en un. Molt bé. Primer en tirem un i quan ja està ben lligat... S'ha d'esperar que estigui ben lligat.
Fins que el primer ou no estigui ben lligat no hi ha que tirar el segon. No és això? Sí. Perquè si tinguem pressa i tirem els ous abans d'hora, doncs tampoc eixirà bé la monjàvena. Té molta martingala, el tema de la monjàvena. S'ha de tornar a quedar... Quan tirem el primer ou, es fa com a qualls, veritat? La massa es fa com a qualls. I hem de pastar fins que es quedi de nou una massa homogènia. Veus? Molt bé, torna a ser una massa homogènia i ja podem tirar el segon ou. Ahir s'ha d'aprendre a trencar els ous d'una mà perquè l'altra la tenim. Volies dir això? El què? Una mà. Segon ou i tornem a amassar. El cacharro, si és així un poc més estret, millor que si és una cassola. Que siga si és ample, molt bé. Es treballa millor, no? Sí. Quan tornem a tirar l'ou veurem que es torna a quallar la massa. Veus, ja està. De nou amassar fins que es torni a fer una massa homogènia. No s'ha de tindre pressa en tirar els ous perquè si no amassem com toca no eixirà bé. Anem a pel tercer ou. Tornem a amassar. I una pregunta, sempre, si tu has fet la mida per a 6 ous, sempre caben 6 ous? Sempre han de 6 ous? Pues ve vegades que... Tu conforme veges d'espesa la massa... Sí, ve vegades que potser la veus... No li poses 6. Si veus que es fa massa blaneta, no li arribarà a posar 6 ous. Li poses 5 o 5 i mig, no és això? Avui podria ser que en 5 ja eren prou. Està fent-se blaneta, la nota que està fent-se blaneta ja, no? Sí, perquè... Veus? Ja s'ha tornat a lligar. Molt bé, ja s'han desfet els qualls, torna a estar lligat. Per tant ja podem una crofeta d'ou. Tirar l'ou segon. I de nou a pastar. És com se separa tota la massa. Sí, es fa qualls. En el moment que tenen l'ou es fa tot a qualls. No sé en el vídeo s'apreciarà, però la massa es fa a qualls. I hi ha que amassar fins que els qualls desapareguen, torna a ser una massa homogènia. Perquè l'ou estiga ben mesclat. Efectivament. No hauríem de deixar el forn ja que anara calfant? Sí. Se m'ho ha oblidat, Quan comencem a amassar és important posar el forn en marxa i d'aquesta manera, quan tenim la monjàvena a punt, el forn ja està calent. Ben calent. Ara hem posat el forn a calfar. A quina temperatura l'has posat? A 200. A 200 graus. El que passa és que el dels 200 graus dels forns és relatiu, perquè el que per a un forn són 200, per a altres són 210 i per a altres 90. Però això cada un d'anar tantejar... Va dalt i baix tot alhora. S'ha d'anar tantejant cada un el seu forn. I diu que dona calor per dalt i per baix, a la vegada? Sí. Molt bé. Per quin ho anem? El que fa 5, que et pensa que ja en tinguem prou. A veure, té ja un espessor, no? Que tu veus que ja consideres que ja està...
A veure la textura que li ha quedat. Més o menys, quan té aquesta textura, així n'estaria ja bona? O li faltarà un pelet més d'ou? Li faltaria un pelet, però... Mireu, la mestra monjavenera diu que falta mig ouet més. Hem fet el següent. En un got hem batut un ou i ara en tirarà la meitat. Afegirà la meitat només per a que es quede la massa en el punt. Això ja depèn de l'experiència de cada un. Saber si li falta una miqueta o li sobra, si posar-li 6 ous, posar-li 5 o... En aquest cas l'hem posat 5 i mig. Encara que l'haguem posat el 5, haver estat bé. Haguera així bona? Estos ous són dels grossos, d'XL. XL, molt bé. Són dels més grossos. Si són més xicotets, doncs m'entrarà on fas un més. Molt bé. Sí, mira, ara sí. A veure la textura que té ara. Més o menys aquesta textura és la bona. A veure el sal, a veure que es veja la textura que té. Vegeu? Ahí està en el punt. I això és el punt. Ara la posem. I ara hi ha que escampar-la en la llauna, no és això? Sí. Ara hi ha que repartir-la un poquet. de forma el més homogènia possible, no? Que es quedi una capa uniforme per tota la llauna, no? És un poquet empalagós. I hem d'aconseguir això, que no es quede una capa grossa en un costat i una capa fina en un altre, s'ha de quedar igualat. En el dit comprovo que la capa és igual de grossa per totes les parts, no és això? Sí. S'ha quedat un poc més rosset. Ara tenim ja el sucre i la canella i se tira ja per damunt. Tenim ja preparar la mescla de sucre i canella i s'escampa per damunt, més o menys la quantitat que vegeu, és al gust de cada un, però jo crec que és generós, abundant. N'hi ha qui no posa canella, no és això, Maria? N'hi ha qui la canella no li agrada i se pot fer sense canella igual. I també està bona, no? Està igual. Però a mi m'agrada canella, també. I dins no té sucre. La pasta no té gens de sucre. Ja ho hem vist, S'ha de posar... I que n'hi ha prou, no? Tu eres la mestra monjavenera. Ai, collons. Toca a mi la filla de la mestra monjavenera. Au, ja està bo. Ara la manteca. Ara m'ha posat trossets de sagí per damunt, no és això? Sí. I això per a què és? Això
És perquè no unfle en un puesto soles. Molt bé, si no posarem tres trossos de sagí, unflaria, diguem, tota una, no? I és bonico que unfle a trossos, veritat? Vaig fent... Eres la idea? Sí. Ahí, mira, te va a envoltar de manteca, Repartim uns quants trossets de sagí per damunt. La monjavena en sagí no és massa recomanable per al colesterol, però està boníssim. Això no se menja tots els dies. Doncs quan la fas bona. Uns trossets per ir repartits. Avui en té prou. Tenim la monjavena preparada per a clavar-la al forn. Hem d'estar segurs de que el forn està ja calent. Mai en la vida clavar la monjavena abans de que el forn siga calent. És així, no? Sí. Mestra monjavenera. Ai, collons. I una cosa, quan clavem la monjavena en el forn el podem obrir? No s'ha d'obrir perquè si s'acatxa ja no... Si obrim el forn, la monjavena que està unflant s'acatxa i ja no torna a inflar, ja es queda acatxar. Per tant, importantíssim, quan estiga la monjavena al forn no s'ha d'obrir la porta. Esperarem una miqueta que s'acabi de calfar el forn i ja la clavarem. Ja el forn ja està calent, clavem la monjavena. Ja està. Tu, més o menys, quant de temps... Ara, quan la traguem, mira, són les 7, quan la traguem ja ho veurem. Efectivament, perquè no n'hi ha un temps fixe, hi ha que anar mirant a veure que estiga cuita, veritat? Entre 25 i 30 minuts, de 25 a 30 minuts sol ser el temps. No ho veurem. Però bueno, hi ha que anar controlant-la, mirant-la, i quan vegem que està cuita, traure-la. Si la traguem quan encara no està cuita del tot, què passarà? Pues excederà molt planeta i no pujarà altra vegada. Torna a baixar. Si una monjavena que ha unflat, la traguem quan encara no està cuita del tot, s'acatxa i... I adiós. S'acabó. Val? Ala, d'ací 25 minutets li pegarem una miradeta, a veure si estiguera ja bona. Tranquileta, filleta, no et picarà el pollacret, que la terreta del llaios no la vendré un foraster, no la vendré un foraster, no la vendré un foraster. Tranquileta, filleta, no et picarà el pollacret. Ja mos diu la mestra cuinera que Ai, la mestra cuinera. tenim la monjavena ja bona per a traure. En este cas hem tardat uns 26 o 27 minuts. Ha tardat, val? L'anem a traure ja. És un autèntic espectacle de monjavena, Mireu que bonic eixit, que unflar. Estic... Ai, espera que està pitant. Què pita? El forn. Bonica, eixit. Ala, pues ara... A berenar. A menjar. Ara a berenar. Que bona estava! Espero que vos isca igual. No oblideu que la monjavena està més bona quan més recent. A l'endemà és per a tirar. Per acabar vos deixe un recordatori dels ingredients. I fins sempre. Dins del cor de la costera